Què passa, Espai? Michael! Quan el cor se m'acostuma a anar-me a mil, el meu primer anhel és anar-me'n a sentir el batec de la muntanya, que al contrari del meu, has de trobar el silenci per poder escoltar-lo. La natura té l'habilitat de recordar-te que la impaciència no serveix per res més que per limitar-te i que independentment de si la passes ferma o insegura, el camí i el trajecte segueixen sent els mateixos. L'únic que pots canviar és la manera que el recorres i el que en treus de cada passa. Aquí sempre ens passarem una mitjana. Fluir és respectar que tota acció té la seva inevitable i incerta conseqüència. Pots viure esperant en impaciència, buscant ansiant trobar i arriscar-te a perdre el que t'està donant l'instant present, o pots sembrar en sentit, que no vol dir tenir un objectiu exigent d'obtenir el fruit, sinó disfrutar el cicle i deixar-te sorprendre. Viu molt diferent. Qui aconsegueix que qui agraeix. El primer lo governa l'orgull i el poder de controlar. Al contrari que el segon, qui accepta i comprèn les conseqüències sense jutjar-les. I per tant, viu en pau en lo que la vida li porta perquè puga aprendre. Gràcies per escoltar-me i veure un altre dels meus blogs de dia. Tant de bo les imatges t'hagin transmès pau i t'hagin apropat la natura allà on estigues. Abraçadota i hasta la pròxima.